no. Senyor Escrivà, com anem? Doncs bé, bé, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Pels temps que corren, vostè també anem mantenint el tipus. Vostè està com la reina princesa Isabel II, també fan demà els 35 aniversaris de l'arribada al tro. Sí, però la reina Isabel II fa el 60è aniversari, bueno, no? Ja de la seva, arribarà, de la seva ja coronació, ja no? Ja hi arribarà. Vostè porta 35 de salseta al poble sec. Sí, no, no, això és cert, això va a missa. Però, és, vostè, és una dada... Vull dir que... I vostè ha nascut a Gibraltar? No. No. Vostè és de Lleida. Jo sóc lleidatà. De quin poble? D'un poble que es diu Belllloc d'Urgell, gran poble. Hombre, si no s'hi pot dir passar per allà de gran, què sé jo. No, home... Vostè l'ha fet més gran, encara. No, hi ha gent allà dintre que també han contribuït molt a que es conegui aquest poble, més ja, que jo. Ja t'han fet una plaça, t'han fotut una plaça al teu poble? No, no. Ni me la faran, perquè me l'han de fer una plaça. Jo sóc un... No hi ha motius per fer una plaça. Vull dir, home, perquè, bueno, no ho sé, 35 que passi el que anys, la salseta del poble sec, fotent música per tota Catalunya i Espanya, i això no n'hi ha prou? Home, de fet, porta el nom del poble sec, vull dir, portem el nom del poble sec, potser si portéssim el nom de Belllloc, potser sí que s'ho plantejaria. Pots fotre la salseta del poble sec del Belllloc. No, ara ja no, ara no hi som a temps. Bueno, els que vinguin després, potser sí, si venen. Ets professor. Era professor. Vas fotre el camp de professor. Vaig fotre el camp. Quina vista vas tenir, no? Depèn. Depèn. Home, en aquell moment, més que vista, tenia son. Son. És a dir... Tu donaves classes de què? Jo donava classes de matemàtics i física i química. Collons, no podien sortir els números mai. Sí, que sortien. El que passa és que, bueno, sortien... En determinades ocasions no, perquè, bueno, era un no parar, vull dir, perquè, esclar, vull dir... Alternar la feina de professor amb la feina de música en una època en què la salseta tocava moltíssim. Quan vam començar, que tu ja coneixies aquella època, vull dir, sí. vam esclatar moltíssim el fenomen a nivell de feina, no? El mes de maig podies fer 15 o 18 bolos. Sí, no, fèiem 180 bolos a l'any. 180 bolos a l'any. 190 havíem arribat a fer, sí. Quina veu, nano, això no ho aguanta ni el Plàcido Domingo. No, llavors em ve, sí, bueno, sort que érem diferents, érem diversos cantants, però fèiem el que podíem, també, vull dir, total. No, el tema està en que va arribar un moment que era impossible, com va girar, vull dir, perquè havia arribat algunes vegades, m'havia presentat a classe sense dormir. Però podies passar el control de bufar, si féssim bufar... No n'hi havia de controls, llavors. Ah, millor, no n'hi havia tants, millor. A més, no, ja, un dia així, ara ja els meus amics, que eren molt, vull dir, tenien molt companyerisme, ja es feien càrrec del volant. No, vull dir, no ho dic a l'arribar al col·le. A l'arribar al col·le. Si feien bufar allà. Ah, no, perquè vull dir, era un tio sèrio, transformant com el doctor Jekyll. Bueno, no sé què... A quin institut era això, un col·le? Bueno, jo he estat en diferents llocs, jo vaig acabar la carrera de química al 73-74 i vaig treballar un any a la indústria i després vaig començar amb una escola privada que es diu Sant Peter's School, que quin està nivell, a la part nano, alta, a la part alta de Pedralbes. Amb aquell accent de Lleida t'acceptaven. Sí, bueno, era una escola anglesa. Vull dir, que tens alguna cosa contra els diners, o què? Jo no, que no diguessis el pedigrí d'una escola de tant nivell. Però els que tenim accent de Lleida, d'alguna forma, estem... Vull dir, dignifiquem l'idioma. Sí, ja saps com som... Estem mostrant les diferents vessants dialèctiques del país, em sembla que és interessant, i és maco el deje. Hi ha gent que pensa que el català ha de tenir aquest accent més de diagonal, per entendre'ns. O de Barceloneta, vull dir que és una mica xava, no? Vull dir, una mica... Poble sec també, déu-n'hi-do, però vull dir que és igual. Total, que no hi havia problema. No, no hi havia problema. Després me vaig cansar de la privada i vaig començar a la pública. Vaig entrar amb un projecte assembleari que es va crear al Patronat Ribes, a dalt de tot de la Vall d'Hebron. Allà vaig durar un any, vull dir, perquè era un no parar, vull dir, bueno, i llavors hi vaig començar a treballar en una escola municipal de l'Ajuntament de Barcelona. L'escola Serrat i Bonastre.
Sí, he fet les meves oposicions, i allà jo sempre he donat classes de teòriques de física i química i matemàtiques. Si vols, pots tornar-hi. Si vols, he dit. No, me penso que això són els millors moments per demanar el reingrés. Estic amb excedència. Ah, ho veus. Estic amb excedència, però em sembla que ara més aviat foten gent fora que no pas en recuperen. I demà a l'Udegas celebreu la festa dels 35 anys. Quants músics han passat a la Salseta, més o menys? Una colla. Quan vam fer els 30 anys, ara fa 5 anys, vam fer una orla. Ens vam dedicar, jo i companys, ens vam dedicar a fer una... és a dir, una investigació i un recull de tota la gent que més o menys havien passat. I comptant, més o menys, comptant la gent que havien estat com a mínim un estiu, una temporada, cap a la setantena o vuitantena de músics. I de tècnics, déu-n'hi-do. Llavors estan en una orla, tipus universitària, els tenim tots allà posadets. I estan tots vius o què? No, n'hi ha algun que no. A la presó, res, tampoc. Això... Sou bona gent. Hi ha hagut alguns que els hi ha perdut el contacte. Jo puc respondre pels que tinc més a prop. No ho sé, si anar a la presó, no ho sé. Per això que no vagis a fer cap recital allà, no sé si els trobi. Eren bona gent. I per què vau posar Poble Sec? Home, perquè vam començar el Poble Sec. Vam començar el Poble Sec. És on vivies tu. Era on vivia jo a la meva època d'estudiant. És a dir, jo vaig començar, quan vaig arribar a Barcelona el 68, vaig començar amb els Escolapis, amb una residència universitària que estava el número 1 de la Ronda Sant Pau, al davant del Mercat de Sant Antoni, dalt de tot. I vaig estar 2 anys allà, llavors amb gent de Lleida vam llogar un pis, i el que fan els estudiants, és a dir, vam llogar un pis al Poble Sec, al carrer Jaume Fabre, al costat del Cinemèrica, al mateix paral·lel, i allà vam començar la nostra... Amb els germans Berchel. Bueno, els germans Berchel els vaig conèixer ja quan portava un temps allà. Ah, ja portava un temps. Clar, vull dir, perquè... Una vegada... No, jo en aquest moment no tocava. Jo havia tocat a Belllloc, i he tocat amb un grup que es deia Som Indígenes, en ple franquisme, que feien versions. Home, sí, ja me'n recordo. Feien versions... Si veu triomfar a tot arreu. No crec que te'n recordis. Som Indígenes. Aquí a Barcelona és complicat. Bueno, Som Indígenes, l'any 64, som tres... Vull dir, en català era complicat, eh? Era potent el nom, eh? Era complicadillo, eh? Sí, sí, sí. Bueno, i llavors ho vaig deixar, quan tenia 23 o 24 anys ho vaig deixar, ja estudiava aquí, em va ajudar a pagar part de la carrera, vull dir, havia de pencar una mica per això, no? I llavors, clar, una vegada ens instal·lem al Poble Sec, lloguem un pis allà, i pis d'estudiant i tot això, ja comencem d'alguna manera a relacionar-nos amb la gent del Poble Sec. I una de les persones on vam arribar va ser amb el Josep Berchel, gran baixista de Los Cheyennes, i que ell i jo vam fundar la Salseta. Escolta'm, i ara ben recordat de l'encuentre amb gent desapareguda. L'encuentre justament és desaparegut, el que em deies abans. Sí, sí, no hi pensava. Al principi us va anar molt bé, de seguida veu... Escolta, m'arrasau als llocs encantats, i era curiós perquè semblàveu futbolistes, perquè tots anàvem amb uns cotxes boníssims. Sí o no? Jo no, eh? Tu no, tu amb la pela, tu a la llibreta. Jo havia tingut, un Diancís, dos cavalls de quarta mà, un Diancís, després havia tingut un 5.200, però recordo que sí, que el Josep Berchel, el seu germà, el Freddy, doncs se'ls va agafar la dèria i un tenia un descapotable, un Lamborghini, el Josep Berchel tenia un Lamborghini. Un Lamborghini, que era com un tractor, una cosa increïble. Una vegada, tornant de Saragossa, tornant d'un vol a Saragossa, el dia de la Fiesta del Rosco, que és una festa molt... A l'any 81, l'any, faltava molt poc pel cop d'estat. Va ser l'any que em sembla que van decidir una moció de censura contra els Suárez. Tornant de Saragossa, un vol a Saragossa, vam estar de Barcelona a Saragossa 1 hora i 3 quarts amb aquell cotxe. Jo els portava posats aquí. Ara, el que gastava aquell cotxe era increïble. Això ho veu molt a trànsit. Però escolta'm, deu estar prescrit. Fa 30 minuts. Jo ho puc explicar ara. Si faig unes memòries, això sortirà. Mira si han fet retallades, que ara trigues 3 hores i pico. Amb l'AVE menys, però... Però, bueno, déu-n'hi-do el que van els portar. I només dos allà una cosa. A quin és el poble que has actuat més cops, ho saps? Heu actuat més cops? N'hi ha diversos. El que més, Arenys de Mar, moltíssim. Caçà de la Selva, molt. Ara ja fa un temps que no, però a Vilavella. Caldes de Malavella. Caldes de Malavella també. No és dels que més, però déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Gelida. Moltíssim. Moltíssim. Tens controlat, eh? Ho tinc controlat. Moltíssim, moltíssim, moltíssim.
i n'hi ha més a Sant Julià de Lòria, Andorra. Moltíssims. Em donaràs uns noms que em faràs avergonyir de la manca de geografia catalana que tinc, perquè coneixes millor Catalunya que Jordi Pujol, pràcticament. No, jo crec que no. És a dir, jo sóc d'aquells que quan sortim de bolo, no em documento, però pregunto, i estic interessat, vull dir, per les coses, per allà on passem, és a dir, m'agrada la geografia, i m'agrada les costums catalanes, i m'agrada el menjar, m'agrada molt, vull dir, els pobles, vull dir, hi ha gent que surten, es van de vol i passen de tot, els porten, els condueixen. Jo sóc d'aquells que sempre he procurat, doncs, fer territori, m'agrada molt. Perquè tu saps vendre. No, vendre no, això ho fes per mi, i pels meus amics, que ho disfrutem. No, però vendre és... A la música a vegades no ho sap, que ha de vendre, també, l'actuació, no? I si ets antipàtic, a un poble també ho funciona. Saber coses d'un poble sempre va bé. Des d'aquest punt de vista, sí. Això vull dir, no? M'agrades, no, a veure, jo he disfrutat molt de l'escenari sempre, m'ho he passat molt bé. Aquests músics que arriben a un poble i ni saluden ni res, anem malament, ja. No, jo m'agrada, no, però ho faig de natural, no és allò una cosa fins i tot forçada, vull dir, perquè he d'agradar amb aquell que em contracta el regidor de cultura, no, perquè... Venedor es neix, es neix. Em surt d'això, bueno, venedor, em surt d'aquesta manera. No som catalans i no venem, no som catalans i som reia. Sí, home, que sí, però vull dir que em refereixo que m'agrada molt. Que no és hipocresia. No, i quan trobes un pesat, doncs, hòstia, llavors passes d'ell, no? Alto. I repetir actuacions en una festa major, quants anys ho has fet en algun poble? Moltes vegades, home, sí. Però quan... Quantes vegades? Durant quant temps? Quants anys t'ha aguantat un poble? Doncs hi ha hagut llocs que 30 anys. Cada any allà? 30 anys, 28, 27, 25... Hi ha hagut llocs que... A on, això, per exemple? Per exemple, ara aquest any no, perquè per la crisi ens ha caigut Vilabella, per exemple. Per Vilabella anàvem de cara als 30 anys enguany. Anant allà. Sí, sí. I a Sant Julià de Lòria, anem a Andorra, anem... Vilabella, per on queda? Vilabella és el Tarragonès. Bueno, al Camp, és el Camp de Tarragona. És un poble, bueno... I allà una 30 anys. Primer dissabte d'agost. Gairebé, potser 28-29, no recordo, però... Però què feies? I com actuava? Tant que era sistema mates o alguna cosa estranya o no? O era per art? Home, escolta, aquí m'ho pots dir, que també era fresquí. No, no. Mates o... Mates o València, també, València. Sí, anem a València o... No, suant allà. A veure, jo sempre soc d'aquells que he dit... És a dir, un bolo, no t'has de dormir en els laureles. És a dir, un bolo t'has de guanyar sempre el bolo de l'any que ve. És a dir, i si tu et contracten per l'any que ve és perquè aquell... O sigui, perquè, no sé, l'any 2000 has agradat molt i et contracten el 2001. Però vull dir, tindre un crèdit durant molts anys, no he cregut mai en això, és a dir... Cada any t'ho has de guanyar. Cada any t'ho has de guanyar. I si et van renovar la confiança és perquè cada any estan contents, la barra els hi tira, la gent disfruta, i cony, i nosaltres també ens ho passem bé. I les noies del poble estan contentes amb vosaltres. Això al bolo és com l'amor, diguéssim. Quan vam començar érem molt jovenets, llavors sí que estàvem molt contentes. Ara ja, pobre, ja som moltes generacions. El bolo és com l'amor, si no quedes bé un dia, l'endemà no criden. També. Potser ho entendríem millor, els teus companys, si ho entenguessin. A vosaltres, precisament, teníeu fama dintre el mundillo, al principi, de quedar molt bé, però hi havia gent que posava en dubte la vostra qualitat artística. I tu també vas caure una època en aquest parany, senyor Escrivà, i vau agafar a la Salseta uns músics molt bons d'estudi, d'aquests amb nom, fitxatges d'aquests tipus Barça internacionals, i la cosa no rotllava. I vau tornar una mica a la pedrera i a la lluita i a la millorant-ho. Els músics aquests que eren un trio de metalls, potser? No me'n recordo, no me'n recordo, no. Bé, ara no sé dir el nom. A l'època, jo vaig estar, em sembla, amb vosaltres. Que hi havia, potser, quan el Xavi... El famós alcalde, com es deia, el Madrid? El Tierro Galván, en aquella època. I van anar diverses vegades a Madrid, sí. Sí, que un cop li tiraven ampolles. Sí, estaves tu aquell dia allà, eh? Ui, estava fent... Bé, aquell dia el tema va ser que hi havia tot un moviment de protesta dels venedors ambulants
que els havia prohibit, la policia els havia prohibit vendre, o sigui, els havia prohibit, vull dir, establir-se al carrer per vendre. I llavors, vull dir, hi havia tot un moviment molt fort. I llavors, vull dir, això era en plenes festes de Sant Isidro. Sí, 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 sí. I va tindre que sortir l'alcalde, això era el Retiro, el passeig del Retiro. Sí, sí, sí. Va tindre que sortir l'alcalde allà al davant, al Tierno, vull dir, a explicar i a justificar el per què s'havien pres aquestes mesures contra aquesta gent. I recordo, recordo que li van tirar una ampolla. Sí. Va tindre que fer així, aquell home, d'esquivar-la, i em va vindre a mi els peus, aquella ampolla. Aquest dia va ser fort, ja el recordo. Estaven els guàrdies acollorits. Sí, sí, sí. Però al final se va fer la feina. I el tirano així. I els renyava. Sí, sí, hòstia, esto no se hace. Sí, sí, no, era una personalitat. Bueno, doncs en aquella època va haver una mica, això em va semblar, no sé, de voler buscar allò al nivell artístic, però el bolo és, no vull dir que els que no esteu no sabíeu tocar, a veure si ens entenem, el bolo és guanyar-t'ho, com dius tu. N'hem anat aprenent. Vull dir, nosaltres, a veure, jo assumeixo que els principis, doncs, el nivell era bàsic, vull dir, no. Hi havia gràcia, és a dir, teníem alguna cosa innata que fer, que comuniquéssim amb la gent, que connectéssim, no? Hi havia un nivell, doncs, més aviat bàsic. Vull dir, llavors, nosaltres, jo soc d'aquests que considero que n'he anat aprenent molt, no? I llavors, doncs, bueno, justament aquesta època que tu dius, que es posava en dubte la nostra qualitat, doncs era quan treballàvem més i quan movíem més gent i quan ens contractaven més aquí i allà, vull dir, ens anàvem a Lleida llavors, a les comarques de Lleida, i ens instal·làvem allà el divendres, i divendres, sap, diumenge, a 20 quilòmetres de distància. Això ho feien tot l'any, i després a Girona, i a tope de gent i tot això. Però a poc a poc vam anar incorporant, doncs, hi ha hagut molts canvis. Tu mateix has dit quants músics m'has preguntat abans. 80 i 80 músics. Han hagut canvis. I llavors els canvis aquests sempre han aportat alguna cosa positiva. I sempre hem anat avançant, i sempre hem anat aprenent. I jo penso que en aquest moment jo puc dir que la Salseta, ara mateix, als 35 anys ha costat una vida laboral, 35 anys, ho saps? El còmput. Sempre és el mínim, és el còmput que se segueix als 35 anys. Si no, no cobres. Ai! No sé si cobrem, però és igual. No cobres subsidis. És això, també. Doncs en aquest moment jo puc dir que és la millor, la Salseta millor a nivell de base rítmica, de so, de tot en aquest moment, vull dir, està sonant moltíssim, moltíssim. Però, bueno, això ha sigut aprenentatge de molts anys. Jo ho assumeixo, vull dir que, bueno, a mi m'agrada... I jo disfruto molt, perquè veig que amb els meus companys músics, vull dir, hi ha un nivellàs increïble. Sí, sí, sí. El solo de saxo, el guitarra, el que canta, el Rafael... No vegi vostè amb aquestes paraules meves... No. Sin acritud, eh? No. Escolti, senyor, calma, tants anys aquí, ara a veure si avui me cagis la mare, que és que... A veure si m'acaben els pèls. No. Que ho tinc clar, això. Però vull dir que... Nosaltres sempre, almenys jo personalment, i segur que molts dels companys, tenim clar que sempre hem intentat aprendre, guanyar experiència, perquè a vegades fos millor. Hasta luego, cocodrilo, frenesí, estremécete... No, estremécete era la Puerta Verde. Bueno, més endavant... Me dijo el Brujo. El doctor Brujo, més endavant hi va haver... a l'Ei Company, hi va haver últimament... I els Rolling Stones. Versions dels Rollings, els Beatles, els Creedence. Sí, sí, sí. Bueno, hi ha una... És a dir, hi ha moltes generacions que han disfrutat amb nosaltres. I tu sempre al davant, que m'arriba, vaig, que nois, que ens estem adormint. Sí, bueno, una mica... Ens estem adormint. I anava la cosa bé, i tu allà patint aquella cosa, per l'any que ve. Procuro que sempre... Sí, pensant en l'any que ve. I després va haver una faceta en la Salseta, que va ser que vau descobrir el Sopa de Cabra. Sí, això va ser... Bueno, sí, cert, cert. Això va ser perquè l'any 86 no teníem... Havíem de fer un disc i no teníem... No hi havia opcions aquí a Barcelona. Totes les cases de discos, Ariola, Emi, aquestes, que estaven tenint les seus aquí a finals dels 70, principis dels 80, se'n van fotre el camp a Madrid. I llavors no hi havia pràcticament... Només hi havia la Erixa en aquell moment i... I que ja no es deia Erixa, vull dir... PDI. PDI, exacte. Doncs, però hi havia poca alternativa. Llavors vam dir, bueno, per què no ho provem nosaltres, ens els editem nosaltres. Llavors vam muntar Salseta Discos. Salseta Records, sí. Salseta Discos, bueno, sí, Records. Llavors vam... Però amb la idea de només editar els nostres discos. El primer disco que vam fer va ser Patranyes Bèl·liques, va coincidir amb l'època de la campanya anti-OTAN, hi havia una cançó anti-OTAN... Hazañas Bèl·liques, Patranyes... Patranyes Bèl·liques, era una portada d'una Hazañas Bèl·liques, al disco ja hi havia cançons molt ballables, Jo soy americano, què més hi havia? Hi havia el 039, una sèrie de cançons, el 039, però és una cançó, una cúmbia, un vallenato, que també molta gent ens la recorda a nosaltres.
vam editar els dos discos aquí, però a partir d'aquí, el problema que nosaltres teníem de no trobar de casa discogràfica, vam veure que el tenia altra gent, altres artistes. Ah, llavors van vindre grups a demanar si els podien produir els seus discos, editar, i bueno, ho vam anar fent. I llavors, fruit una mica de les nostres gires per Catalunya, sobretot a Girona, que és una zona on hi hem treballat moltíssim, i en aquella època hi treballàvem molt, a finals dels 80, ens va arribar una maqueta d'un grup Sopa de Cabra, que llavors ens sonava, vull dir, a xino, allò, no? Vull dir, sí. No, impactava molt aquell nom. Ara està molt assumit. Tothom està o el té interioritzat, però en aquell moment, hòstia, igual que els Pets, vull dir, que els Pets... I els vas veure, ja. Els vaig veure... I vas veure... No, vaig veure la maqueta, em va agradar molt. Va ser la maqueta meva de tot l'estiu, l'escoltava quan anava de vol, el posava al cotxe, amb el meu fill petit i tota la dona i tot, i ens va agradar moltíssim. I llavors ens vam interessar pel grup, vam coincidir amb una actuació abans de Nadal amb una festa universitària a la Devesa de Girona, al Pistis de Girona, una discoteca Villa, a l'aire lliure, però amb unes borrasses van tancar els laterals en un cobert, i allà vam fer Sopa de Cabra salseta, clar. Jo vaig veure el Sopa de Cabra allà en la seva salsa, en el seu ambient, i allò era increïble. Jo no havia vist cap grup que aconsegués aglutinar tant, vull dir, grup de rock, me refereixo, tant 1.000 persones o 700 persones com a bojos, els tios, vull dir, cantant les cançons, i llavors ja, al cap de dos mesos, ja firmaven. I els hi vas fer un parell o tres de discos. No, quatre discos. Una que ha estat el més venut de la música... De la música rock en català, potser més de 100.000 van superar. Em sembla que ho vas dir un dia. Amb el Ben Endins, amb el Ben Endins. Vas superar el Serrat i tot. No, em sembla que ho vas dir. El Serrat ha venut molt. Allà es va fer el farol, aquell dia. On falla la memòria. Devia-se la nit, això, amb altres hores. Escolta, que el tens sentit a sobre. Demà què veurem a l'Udegas? Doncs demà a l'Udegas veurem... Perquè jo arribaré tard, però vindré. Sí. Què veurem? Doncs espavil, perquè són aquelles actuacions que hem de començar a 2:15, i ja m'han dit més tard de 11:45, no. Perquè després hi ha la programació normal del d'allòs. Bé, demà veurem un repertori molt triadet, és a dir, les cançons més representatives de tots aquests 35 anys. Sí. No? Veurem... antics músics de la salseta, no tots, però alguns antics músics que vindran a tocar i a participar amb nosaltres i a tocar... Sempre si venen als 80 el tenim malament. Vindrà el Joan Eloi Vila, perquè ens tocarà la guitarra amb una versió que fem del Che Guevara, d'aquesta guajira cubana, i vindrà l'Oriol Canals, gent... Sopa de Cabra vindrà? I després vindrà, al final, vindrà una part de Sopa de Cabra, el 60% vindrà el Gerard Quintana, vindrà el Populístic. No, menys el tio, perquè està... Jo, com que no soc de Sopa de Cabra... Els coneixes. Sí, els conec, però si dic que ve Gerard Quintana, si se'n fan els altres, ho sento per ells, però tu no ho pots dir, ho dic jo. El Milenas vindrà. Molt bé. I llavors hem preparat una versió del Sexo que me hace feliz, és una cançó, un rock and roll d'ells, molt conegut. Sexo que me hace feliz, sí. Això que és una obertura a la... Això és un rock and roll. Al gay homosexualitat. No, al contrari. Al contrari, en el sexe heterosexual, o tot el que vulguis. Ah, sí, anem així, ja, zoofília també. Aquesta cançó, no, això. Amb aquesta cançó van tindre un escàndol fort amb el primer disco. Una cançó és un rock and roll típic, vull dir, un rock and roll, vull dir, canyero, guitarrero, el farem conjuntament, i després, suposo, potser farem alguna cosa dels Rollins tots junts, també. I ploraràs o no? Home, emocions n'hi haurà, intentaré no plorar, perquè si ploro se'm correrà... Com estan els bolos per aquest estiu? Bueno, en tenim, no tant com aquesta època que parlàvem. Els vols emportar tota la vida, no els vols emportar tots. La crisi és malparida, la crisi és dura, no, el nostre sector és complicada, és complicada. Però teniu bolos. Però tenim bolos, tenim algun bolo, i encara alguns que tancarem, perquè una de les coses que produeix la crisi és que els ajuntaments, fins que no tenen claríssim, sobretot després de les experiències dels últims anys, que se les han trobat, vull dir, perquè estan descapitalitzats i amb un deute impressionant. Després d'això, doncs, cada vegada esperen més a tancar, vull dir, per saber de quants calés disposar. Et truquen per la tarda. Escolta, pots venir aquesta nit a Andorra? Quasi bé, quasi bé. Salva, gràcies per venir i felicitats. Gràcies, home, moltes gràcies per estar aquí, Carles.